treballar braços, cames, l'equilibri o l'agilitat. Aquestes són algunes de les activitats que es poden posar en pràctica en el nou espai lúdic i de salut per a la gent gran de Viladecans. Busca el rojo. Aprovecha y mueve la muñeca. Exacto, rojo, ahora amarillo. Aquesta instal·lació facilita la pràctica d'exercicis suaus per afavorir les condicions físiques i contribuir a augmentar l'autonomia i el benestar. La veritat és que ja des de l'OMS us recomanen no? que es pugui fer 30 minuts d'activitat física moderada eh, cada dia. Llavors aquesta activitat la pots anar acumulant en diferents maneres, com pot ser anar a comprar caminant, pujar i baixar escales, perquè clar, s'ha demostrat que a nivell cardiovascular, a nivell articular, de la flexibilitat, de guanyar força, són capacitats que la gent gran necessita. En aquest cas nosaltres ho defensem molt en quant a que la gent gran pugui viure amb autonomia a casa seva i pugui fer coses molt senzilles per nosaltres, però potser més dificultoses amb ells, com pot ser entrar a dins d'una banyera o com pot ser ser carregar la compra o com pot ser penjar la roba. No? La Diputació ha subvencionat aquesta nova àrea esportiva de 55 metres quadrats al costat del casal de Campastera i l'alcalde Carla Ruiz i el diputat d'Infraestructures, Urbanisme i Habitatge Marc Castells han participat en el seu acte d'inauguració. Amb aquesta nova zona i la ubicada al costat del Centre Sociosanitari Frederrica Montseny, ja són dos els espais lúdics i de salut per la gent gran que hi ha a la ciutat.